Think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing.
many closer. Is this gonna be too much for us to bear? I don't need to tell you that it's over. You can probably see it in the way I stare. And you know if I'm the one you call. Is this gonna be too much for us to bear? I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in loving. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey. Cause your love, I cannot buy it. Wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care, I'm fine, I'm fencing brighter. Yeah, yeah, oh boy, I'm telling goodbye, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye.
give me too much chances, I don't care, I'm fine, I'm fencing bright. Molt bona tarda a tothom. Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye. Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye. Prova. Provant. Molta estàtica. Jo t'escolto bé, Sí, cap problema. Doncs arrenca, Winters. Molt bona nit a tothom, són les 10 de la nit, això vol dir que en 30 minutets, algun minut menys, començarà la quarta edició d'aquest torneig dels històrics de futbol digital català. Com sempre, jo sóc Winters Haul i al meu costat, aquí a la cabina de comentaristes, Pireta Cat. Molt bona nit, Pireta. Molt bona nit, Winters. Estem aquí. La tornada al col·le ens està perjudicant una miqueta, És a dir, ens està costant una miqueta tot això, perquè estem tenint alguns problemes tècnics, perquè anem freds. Ha arribat el fred i ens està costant això de tornar a fer partits un altre cop en directe per al futbol digital català, però estem contents de tornar a ser aquí amb tots vosaltres. I què, Winters, què t'expliques d'aquest estiu? T'ha anat bé o què? Doncs Pireta ha anat el millor que podia anar. Hem tingut una època complicada, no?, amb tot això del coronavirus, però bé, el futbol digital mai s'atura i avui tornem a tenir aquest torneig del històrics. Un torneig, Pireta, on tenim la màxima categoria del futbol digital en català d'aquí, dels equips de casa. Exacte, perquè avui mateix tenim, ara mateix a les 10:30 tenim el primer partit, d'acord, que serà la Pobla... Ai, perdó. Ajuda'm una miqueta. Pobla T'ajudo, Pireta. Digues? Tindrem a la Muntanyesa eSports que jugarà contra aquesta Pobla buscant doncs el primer pas de quarts. Pireta, recordem que aquesta edició del torneig dels històrics disposem de 10 equips que buscaran la glòria i, per tant, el torneig és una mica diferent. Si ho vols bé, Pireta, expliquem una mica com funciona aquest torneig. Anem directament cap als brackets. I com pots veure, estàs veient tu, Winters, el directe? El tens? Doncs sí, Pireta. Mira, anem a explicar el funcionament, ja que és una mica diferent a com l'hem tingut durant aquestes altres edicions, no? Les 3 primeres. I és que al disposar de 10 equips tindrem diguéssim, una prèvia, uns vuitens de final on el Sant Andreu i l'Espanyol i la Muntanyesa del Poble hauran de jugar un partit addicional als altres equips, no?, que ja estan directament classificats per aquests quarts de final, Pireta. Clar, aquest format està fet una miqueta expressament, ja que antigament es podien celebrar bé uns vuitens
o de fet sí, es podrien celebrar bé uns 8 anys, però doncs per les conseqüències típiques de que els equips d'eSports a vegades peten o es tornen a muntar i tot això, doncs s'ha hagut d'adaptar una miqueta aquest bracket, a fer-lo una miqueta doncs amb semifinals amb quarts i amb 2 vuitens així per sorteig, que és la mala passada, però clar, és a dir, tenint un número específic i tancat d'equips és bastant complicat, però hem de dir que serà el quart torneig que se celebra i que és una cosa que a vegades fas el comentari de que és el dels històrics, et pregunten quants són i dius, és que són ja 4 anys que es fan, i diuen, home, 4 anys, sí, són 4 anys que es poden fer un torneig històrics d'equips de FIFA, d'equips físics catalans, més algun que també n'hi haurà de parla catalana de València, però això ja serà ja més a posteriori, ja que Futbol Digital Català engloba tots els partits i totes les anècdotes i tots els derbis que es puguin fer dintre de tots aquests equips. Clar, comptant aquests que són els veterans, els més veterans, podem veure que el nivell serà descomunal. I avui tindrem justament Oest Espanyol i Montanyesa la Pobla, de Mafumet. I res, ja hem fet alguns partits, de fet et puc fer un recordatori d'un partit que ja hem comentat, Montanyesa Pobla, l'any passat ja el vam comentar a la Copa Catalunya 2020, te'n recordes? Doncs sí, Pireta, fa uns mesos ja veiem aquests dos equips que juguen entre si i ens donen un partit molt interessant. Recordem que són dos equips que la veritat estan bastant parells en el seu estil de jugar aquest FIFA, no? Dos equips que en nivell semblen bastant igualats i la veritat són uns partits, Pireta, que a mi personalment m'agrada veure no només com a espectador, sinó també com a comentarista, perquè podem reveure un estil diferent de jugar, un estil de buscar ocasions on pràcticament no les veiem. I bueno, Pireta, o sigui, ja pràcticament en quasi 20 minuts ja tindrem aquest partit i la veritat és que estic hasta impacient per començar a veure aquest partit, perquè recordem que, si no m'equivoco, l'última vegada que vam veure aquest partit se'l van portar a la Pobla, si no recordo malament. Em sembla que sí, em sembla recordar que se'l van portar a la Pobla. La meva llibreta d'anotacions de la Pobla la vaig jubilar perquè, sincerament, tantes anotacions i tantes coses ja estava planíssima. No sóc un comentarista professional d'esports, que aquests sí que porten unes taules i porten unes llibretes super mega tupides que es veu tot el panorama i tots els números i tot això, i és brutal el que tenia apuntat de tornejos i d'altres partits que ja hem comentat per aquí, i és al·lucinant perquè dit així, a bote pronto, dit en castellà, de forma castellana, portem ja 1 any i mig i aquest ja començarà a ser el segon any que fem directes per Futbol Digital Català, i Déu-n'hi-do. I clar, i aquests partits que retransmetem són bastant bons. Avui tenim el petit problema, aquí a Navajó, avui tenim el petit problema que no ho estem fent directament des de Futbol Digital /oficial, hem tingut certs problemes, sapigueu que estem fent una arrencada en fred molt forta, i ho estem fent des del meu canal propi de PirataCat. Estem cobrint el torneig històrics. Un cop passi tot això ja passarem per Futbol Digital Català, compte de Twitter i pàgina web futboldigital.cat, que el tinc aquí, fdcat.cat. Passarem noves dades de com farem les pròximes retransmissions i quin canal. I res, et volia comentar també alguna altra cosa. Abans que arribi el partit estic fent tota l'estona l'F5. Cal recordar aquí les posicions, el Winters estarà a tope amb la retransmissió, estarà bevent aigua, deixant-se la gargamella fent tots els gols i tot el comentari, i us aviso que jo estic aquí als botons, és a dir, qualsevol cosa tècnica que veieu me podeu comentar en el chat, i estem fent F5 per veure quan comencen a fer una miqueta els directes, i bueno, encara estem a l'espera. I estàvem parlant al Winter que podíem fer alguna altra cosa, com per exemple comentar-vos, ara posaré la pàgina web de Futbol Digital Català, a veure, us comento que
ara mateix tindrem un company, que és dintre també d'una altra comunitat de Gaming.cat, el Berni, que farà stream en català d'Ultimate Team, a més de comentar algunes coses de FIFA en general, del 2020. I què creus? Què creus, Winters? Que aquesta incorporació ens ajudarà molt? Ens farà molta falta, no? Doncs Ens falta molta força. Segur que sí, perquè les noves incorporacions sempre aporten coses noves a qualsevol projecte i sempre s'entra amb ganes i amb il·lusió, i més amb un projecte tan maco com és Futbol Digital Català. Doncs sempre és benvingut la gent que s'hi dedica a tot això del FIFA i vol contribuir a una comunitat com és aquesta, no? Recordant el que dèiem abans, doncs et confirmo, Pireta, que sí, que la Pobla es feia amb el partit de quarts de final del Copa Catalunya i també li guanyava el Nàstic en aquell torneig. Lamentablement perdia contra l'Espanyol a la final, no obstant, el seu torneig va ser prou bo. Així que avui comença com a especial favorit d'emportar-se aquest partit la Pobla. No obstant, el que comentàvem era que són dos equips molt parells i podran donar un bon espectacle en aquest camp. Sí, a veure, jo crec que dintre del que cap aquests dos equips són dels veterans i dels que he disfrutat. Jo sóc molt fan de la Muntanyesa, a més està a prop de jo saps allò que dius, ei, que la Muntanyesa, jo he tingut algun familiar que ha jugat allà, ha fet proves, i és un equip que jo li tinc una miqueta de carinyo per això, perquè està al costat d'on viuen uns familiars meus i dius, ostres, doncs saps la presència allò que dius, hòstia, aquests equips els tenim a prop de casa. Podem parlar del Sant Andreu, podem parlar del Llagostera, podem parlar de l'Europa el tinc més a prop, però a la Muntanyesa el tinc justament al costat d'un grup de família, una part de la meva família, i, ostres, saps allò que m'impressiona? Em dona ànims el fet de que es vegin equips d'eSports que es posin una miqueta més amb els equips que són així pròxims. Doncs escolta'm, Winters, què et sembla si mirem les alineacions i les cantem una miqueta? Em sembla perfecte, Pireta, ara les pots posar en aquest stream perquè tothom les pugui veure, perquè la veritat és que unes alineacions que hem tingut moviment aquesta tarda, hem tingut moviment d'alguns jugadors que no acaben d'entrar al final en aquest 11 que jugarà avui aquest primer partit. I si et sembla, Pireta, cantem aquest 11. De la Muntanyesa, que tindrem Arturo a la porteria, Nacho, Santi i Sergi en aquesta primera línia de defensors, una mica més a l'ofensiva, encara que sense passar al mig del camp, Peto i Blinder, que estaran just davant d'aquesta línia de defensors, arribant ja al mig del camp, Latas, Pedro, Mario, i a la davantera, buscant els gols, Migue, junt amb Marc, que conformen aquest 11 de la Muntanyesa, un 11 bastant estàndard i conegut per ells, no? Un 11 que els està funcionant prou bé, però és que enfront tenim una Pobla i eSports que jugaran pràcticament amb un 11 molt similar en quant a organització, que serà Brusi a la porteria, Pablo i Garrido en aquesta primera línia de defensors. Una mica més endavant tindrem a Chiqui, una miqueta encara més endavant Juanito amb Mágico, i arribant ja al mig del camp Skunky, Seijas i Fantasma, i en aquesta línia d'atacant buscant els gols Pepons S i Soc com a capità d'aquesta Pobla, que buscaran emportar aquest partit. Com deia Pireta, una Pobla que comença com a principal favorit per guanyar aquest partit, però a veure què tal es dona. En 15 minutets ja comença aquest partit. Queda res per començar aquest torneig. Sí, ja estem aquí, a punt. Jo estic fent F5. No veieu directament, però estic amb... Si sentiu la tecla com faig
que és F5, per saber, com si fossin els mercats d'estiu i d'hivern, de fitxatges, a veure qui allibera fitxa, es dic apetant, allò F5, i tenim gent en el chat. Tenim en Bernie Skill, que és qui farà els directes per Futbol Digital Català de l'1 contra 1 de Ultimate Team, i li volia comentar, estàvem parlant amb ell a veure si volia fer una miqueta d'entrevista, ja que tenim ara una estoneta. El que passa és que ho farem un altre dia, però de fet aquí tenim el gran mestre que ens tirarà un cable a tots plegats entre Futbol Digital per fer una miqueta més amena tota la vivència de FIFA 21, sobretot a part de l'11 contra 11 l'Ultimate Team. I també tinc un company, clar, evidentment estic fent la retransmissió des del meu canal, des de Pirata.cat, i tinc els meus espectadors aquí preguntant, i el Paddy que està preguntant què és. Bé, tornem a fer una miqueta l'explicació. El Futbol Digital Català el va crear, entre d'altres, el Beltri, un company de FIFA que ha jugat sempre en català i ha promocionat tots els esports en català a dintre del FIFA i dels equips físics, i ell està en el timó de la nau de Futbol Digital Català. Ara us poso en la pàgina web, si la voleu visitar, és aquesta. I es dedica doncs, a portar, a part d'aquest bloc, d'organitzar aquests tornejos i, a més, doncs, el torneig dels històrics i el torneig de la Copa Catalana, i, a més, d'aportar tot el que són el dia a dia dels clubs de futbol digital català. Tots els equips d'esports que tenen un equip físic a Catalunya o a altres regions de parla catalana, em sembla que n'hi havia algun de crec que recordar algun de València, pot ser, de Comunitat Valenciana, i després també doncs, el fet de que si hi ha algun maig o algun derbi, també s'acaba retransmetent o comentant, o el tema de les pujades i baixades i tots els canvis que es fan entre equips, nous fitxatges. Ja sabeu que la VFO és un sistema piramidal brutal, és un lloc en el qual es fa tot un torneig, es fa una lliga i una copa en format digital de tots els equips que participin i que vulguin participar, i a més hi tenen cabuda els equips físics, però a més hi ha equips que són electrònics, que estan fets per internet, de gent que vol jugar i pugen en unes divisions, pugen en unes altres, i és Winters, no sé, quan comences a entrar a la VFO i comences a veure totes les divisions, és una piràmide gegant en què a primera i a segona només hi ha els més escollits, els més únics, i més avall hi ha milers de divisions i hi ha moltíssims equips i jugadors bons que els hi costa moltíssim pujar cap a dalt. A tu que ets bastant expert en tema League of Legends i altres jocs d'esports, què en penses d'això? Perquè jo em vaig espantar amb tot el tema VFO. Doncs la veritat que sí, la VFO una competència que la veritat reuneix amb molts equips, diferents nivells, diferents lligues. La veritat és que ens trobem molt d'estil de joc diferent, i és que és això, el bo de l'UVFO és que sempre pots entrar a jugar amb els teus amics de sempre, no cal que tinguis un equip format des de fa molt de temps. Pots començar des del més a baix i arribar fins a dalt. Igual que el típic mode carrera del propi joc, però jugant online contra altres jugadors, i la veritat és que aquest esperit de competició, de començar des de baix, crec que és de les dels pocs tornejos oberts al públic que ens podem trobar tot això. No obstant, us convido a passar per la pàgina de VFO i veureu la quantitat de lligues que hi ha, perquè la veritat és que des de regional fins a primera, si em dic que hi ha 30, potser em quedo curt. Llavors és possiblement el lloc per excel·lència per començar a jugar online amb equip, no? En aquest FIFA. Sí. No obstant, sempre es van reinventant amb l'arribada dels nous FIFAs i segueixen evolucionant aquesta competició. Observant ara que ho de posar en directe, la pàgina web de UFO,
Normalment faig un punt i a part, normalment no som tan pesats explicant tantes coses de competició, però estem fent un calentament avant match i ja que venim d'una parada tan forta de futbol digital català, dels streamings de futbol digital català, us explico una miqueta com va. I sí, és el que deia el company Winters, tot el tema equips, porten fins i tot els fitxatges, és a dir, tu entres amb la plataforma que vulguis, Xbox, PS4 o Origin per PC, i tu et dones d'alta com si fos un jugador més i a partir d'aquí busques un equip fora o a dins de la UBFO o fins i tot a Twitter. Hi ha autèntics mercats d'això, de gent que busca gent, busca altres jugadors o altres posicions i de diferents llocs i per exemple, a veure, el núvol d'atacs aquí, per exemple, aquests tens, no em posa 2017, no, vaig directament al calendari, no, a les competicions sí, val? Vaig directament a primera divisió perquè sapigueu com va el tema i hi ha equips bastant forts com per exemple Reds Gaming, el Chiringuito, X-Dance, hi ha el Nàstic a primera, molt bèstia això. Tio, no m'hi he fixat, hòstia, tenim un equip català a dalt de tot, Levante, a l'Eibar, com podeu veure, hi ha autèntics equips molt bèsties a dintre de la mateixa divisió catalana, de la Lliga Espanyola, a dalt de tot, com altres equips també com Reds Gaming o el Chiringuito, el programa d'esports també, i clar, és a dir, i comentes bé, però quanta gent hi ha ficat aquí dintre? Doncs ara us estic ensenyant totes les divisions que hi ha, primera, segona, tercera A, tercera B. Clar, a partir d'aquí em sembla que va baixar l'Espanyol, a veure si el trobo, l'Espanyol l'hauríem de tenir a segona divisió, si no m'equivoco. Un Espanyol que últimament no es troba còmode a primera i que vaya entre primera i segona durant les temporades, no? Aquí el veiem que aquesta temporada està primer a segona divisió, això vol dir que la següent temporada els haurem jugar a primera un altre cop, però sí que és cert que és un equip que històricament doncs, li ha costat establir-se no, en aquesta primera divisió de UFO i que veia una mica junt amb altres equips, no? Que també tenim aquí a segona divisió, com per exemple pot ser la Pobla, el Terrassa, el València també el tenim per aquí, entre d'altres equips d'eSports, no? Sí, a veure, si t'hi fixes aquí també tenim la Pobla. Català, digue'm. Que comentava que sí que és cert que dintre del panorama català la veritat és que hi ha bastant nivell dintre d'aquest FIFA i que és prou interessant veure aquests partits de pràcticament màxim nivell. Sí, és a dir, perquè tenim un equip que és de segona dintre de BFO, jugant aquí i a més està competint directament contra l'Espanyol. Els últims partits guanyats 2-2 i un empatat i també podem veure el València, Power Gym, em sembla que és el promocionador, no? L'sponsor Power Gym i Terrassa també, que està aquí a una segona, però potent. I a tercera A, a veure si trobem més equips. No en trobem més equips. Unexpected, em sembla que són també catalans, però no és equip físic. Què? Vaig una miqueta a palpentes amb tot el tema d'equips. Columbus, Sabadell i Esports. També, Granada... Aquests també em sonen, S2 Esports i Italian One, aquest també els vaig veure tants i tot. Et diré més, Pireta. S2V, que els tenim aquí situats a Barcelona, a les seves oficines. Veus? Per això em sonava. Un equip que des de sempre, des dels seus inicis, es van fundar aquí a Barcelona i els tenim aquí. No obstant, no participen, diguéssim, d'aquesta comunitat catalana, però sí que hi participen a nivell nacional, en diversos esports. Doncs sí, veiem que els clubs són potents i ara comprovem a veure si el directe l'han iniciat, canviaré d'escenes, mirarem a veure F5, a veure si han començat directe a retransmetre. Encara no comencen, vaja, ens faran esperar. No tenim allò un horari fixe, ens podem redassar 10 o 5 minuts. Ja sabem com funciona el tema
el tema dels esports, les connexions i tot això. I res, que esperarem a veure quan comenci, perquè tal com comença la retransmissió, directament punxem i tu podràs veure el partit que tinc aquí, a veure... Et passo ja la retransmissió i ja estarem veient lo mateix. Ara a veure... Uns 5 minutets ens separen de l'inici d'aquest primer partit de la quarta edició del torneig dels històrics i la veritat, amb moltes ganes, coneixent el partit que tenim en breus, pues, molt interessant, com comentàvem. No obstant, són dos equips que es separen unes quantes divisions de UFO. Trobem que sempre que els tenim un davant de l'altre, sempre ens donen uns partits molt interessants i molt apretats, sobretot. Sí, ui. Sí, és per això que no són uns equips petitons. Dintre d'aquests equips, la gent, els simpatitzants d'aquests equips s'han fet molt forts últimament, aquests últims anys, i la UFO té equips molt bons a dintre, i si s'aconsegueix arribar a divisions altes, el palmarès i tot el que és l'experiència d'aquests equips no és d'envejar ningú. I si tenim uns quants equips a dalt de tot, estàvem comentant S2 eSports, que també són catalans, també Atanas Gaming, que aquests també els vaig veure una miqueta també catalans. Parlo de memòria perquè també el fet del logotip i tot això, mira, acabo de trobar la Muntanyesa, que també està molt amunt, la Muntanyesa està a quarta divisió A. Val? S'ha d'explicar una cosa, el tema de pujar divisions i tot això, i l'Europa també està a quarta. Tot el tema de pujar divisions és bastant fumut al ser tanta gent, ja que per cada divisió els primers que queden, són els dos primers, entren en un playoff bastant... Estava en directe, diria injust, però seria tirar-me pedres a la taulada, però és injust, i s'hauria de millorar una miqueta el sistema, però és un playoff que clar, si es fessin amb molts partits seria bastant llarg, potser es passarien una setmana de playoff bèsties, que em sembla que ja se la passen, i és bastant fotut, però clar, el tema de pujar divisions, al ser tanta gent, és que mireu, ja regional, abans hi havia regionals amb doble lletra, ja he vist que han fet el doble, també s'ha de veure que hi ha equips que també, ara per exemple acabo de posar un random regional, i sí, el primer que guanya Talavera eSports o Gasset Guns, que dius, teniu un nom potent, i Galácticos Futbol Club, aquí ja no tant, però clar, hi ha equips que potser ho deixen a mitja temporada i és algú bastant llet. Hi ha molts piques per jugadors que ho deixen, equips que es queden bastant abandonats, i és una mala passada pels jugadors que es dediquen forts, i és una bona similitud del que s'està fent dels esports amb els esports normals i corrents. A Papa Frita, m'encanta aquest nom, vale? És al costat de Black Panthers. Digues. No cal dir que la constància fa pujar divisions i aquí ho podem veure, no? Si jugues els teus partits, jugues com has de jugar, al final acabes pujant i a poc és com es fan les coses. Tampoc hi ha gaire més a dir, no? Entrenar, ser constant i cap amunt. Sí. És el fet aquest de dir, a veure, si es fa la feina i si es fa bé la feina amb el fet d'estar cada dia, més que res entrenant o agafant gent bona que tiri cap amunt, i anar fent una gestió una miqueta així senzilla però constant. El tema d'aquests partits es van guanyant a poc i sobretot també fer bastanta amistat, perquè el fet dels esports, el fet de fer equips de gent que no coneixes cara a cara, ens trobem molt freqüentment amb els esports que potser són gent que poden quedar a la mateixa hora per jugar però són de diferents franges horàries o tenen diferents feines, o són estudiants i treballadors, i costa bastant el fet de coincidir, costa bastant. I fins i tot també, a mi també el que m'agrada és el fet dels jugadors destacats, que això també és una flipada, és en plan, defensa frontal, a més de les posicions, que està molt bé anar repassant i anar veient a veure qui va fotent més canya a dintre de la divisió,
i Déu-n'hi-do dret. Doncs res. Explicat a VFO, ens falten temes per explicar, però no estem preparats. Estem esperant a veure si tenim el link, tenim el directe de la muntanyesa Pobla de Mafumet. Encara no tenim directe. Winters, què haurem de fer? Winters? Hem perdut el Winters? No, estava mutejat. Ah, val. Fixa't, Pireta, que justament et passo un link és on tindrem definitivament aquest partit. Ai! Al final es retransmetrà doncs, per Twitch, en comptes per YouTube, així que Val. fem un canvi ràpid Ok, passa'm el... d'aquest link. El tens per Discord, Pireta. Ok. I res, pràcticament a sellar, perquè ara mateix es compleix aquestes 10:30 i un partit que hauria de començar en breu, a veure si ara en pocs minuts doncs comença la retransmissió d'aquests equips que recordem que són ells mateixos qui ens permeten utilitzar el contingut dels seus directes per poder fer la retransmissió oficial d'aquest torneig dels històrics de futbol digital català. Així que moltes gràcies a tots els equips per permetre'ns fer-nos doncs, aquests directes, no? Per compartir-ho amb tothom. I doncs ara només ens queda estar a l'espera de que iniciïn aquestes retransmissions, a veure si és en pocs minuts. I poc més, Pireta, poc més a explicar, perquè ja pràcticament hem explicat en què consisteix la UFO, en què consisteix futbol digital català, i ara mateix només ens queda començar a veure aquests partits. Ai, quines ganes. Jo en tinc moltes ganes. Fa molt de temps que estic esperant tornar a fer aquells partidets de FIFA, perquè són de veritat, són espectaculars. A mi m'agrada veure a vegades futbol normal, estàndard, el físic, patades, pilota de futbol i gespa, i aquest és com una mena d'una sensació nova. Comentar-te que vam fer alguns directes durant el confinament, que va ser molt espectacular quan tot el suflé que es va fer a partir d'eSports, que va ser brutal. És a dir, es van organitzar petits tornejos d'altres videojocs, es van organitzar altres coses i va ser espectacular. Entre ells, Futbol Digital Català, em sembla que vam haver de fer un parell de retransmissions també, perquè va haver-hi un parell de tornejos i va haver-hi també uns quants derbis i va ser al·lucinant també. A dintre d'una altra comunitat que estan ficats, Gaming.cat, també vam notar molta gent que començava a fer eSports, que començava a fer altres coses. Va ser un creixement brutal. I ara, doncs, estan tornant tots a la nova normalitat, a les nostres feines, però encara queda gent que té una miqueta de presencial, encara es queda a casa i de tant en quant fa algun directe. I res, el fet de la pujada que hi ha hagut una pujada molt forta. Per cert, us hem de felicitar a tots els follows que tenim a Twitter. No sé si us han aguantat, però Futbol Digital Català acaba de fer un tuit. Us donem les gràcies a tothom, ja que Futbol Digital Català, la conta de Twitter, ho acabo de veure, 1.000 seguidors. Moltes gràcies per tots els que ens seguiu i res, tots aquells que us connecteu ara, que sapigueu que hi ha la compte de Twitter de Futbol Digital Català i si us voleu enterar molt de les notícies, està molt actualitzat aquest Twitter, no són twitters així que es deixem abandonats, aquests són els partits d'avui. Si voleu estar molt informats de tots els equips d'eSports físics que tenen equip d'eSports, ho diré malament, però bueno, així mig enrebaçat, connecteu-vos a aquest Twitter i si voleu poseu la campaneta, no sé que no m'agrada dir la campaneta, i res, seguim esperant el directe. Hi haurà directe, en busca del directe perdut. Directe. Doncs sí, Pireta, seguim esperant aquesta connexió, que esperem que doncs en breus minuts ja es faci. I res, esperarem aquí. Us deixem 2 minuts amb música de fons, a veure si anem a veure alguna d'aigua, perquè jo estic set.
Estic sec i no m'he deixat l'aigua aquí al costat i me caso amb dina, hauria d'haver agafat aigua. Doncs fem un recés de 2 minuts, ara tornem i esperem a veure què facin al directe. D'acord, Winters? Correcte. Doncs vinguem fins ara, companys. Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, get too strong when I battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my throat, this a war zone. It's a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. It's a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing fucking intact. Hey yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. Hey yo, we been back. Your band stacking, see you flexing with the thin stack. Hey bitch, you been whacked. I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie, say you ready and prepared. Take a minute and make them aware. Well, I be sneaking in the back, but it's what the clap, homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Doncs veiem que ja ho tenim tot correcte, que ja comencem a veure que estan fent les pràctiques i atenció, que ja comencen... Sí, comencen... Ui, desconnexió! No pot ser... Vale. Ara, Winters, estàs aquí? Doncs sí, doncs veiem que ara ja tenim el link. Veiem que semblava que començava aquest partit, però l'han cancel·lat. Així que entenc que tornaran a crear aquest partit. Suposo que, típics problemes tècnics que hi ha, però ja tenim aquest partit aquí amb 8 minutets de retras, però sense gaire més problema. Veiem que es col·loquen ja els jugadors a les seves respectives posicions i pieta, això que comença ja. Sí, per fi ja comença. Coses del directe. Sempre passa que alguna vegada retrassa algú, connexions, sempre. És molta gent que s'ha de posar d'acord, s'ha de connectar a la PlayStation i ha d'estar a la sala i col·locar-se directament. I ara mateix estan veient com estan... De fet, no sé si hauríem de veure això, perquè s'estan posant aquí tema d'alineacions i tot això, però de moment ja tenim tot el Clubs Pro preparat de la muntanyesa, de Poble estem veient. I res, estem mirant a veure si comencen Poble Esport Muntanyesa. Sí, ja el tenim aquí.
De fet, ho estava traient perquè és això, és a dir, si s'estan comentant coses en plan qui tira els xuts de penalti i tot això, a mi no m'agrada ensenyar-ho, perquè són coses personals i nosaltres estem retransmetent, però no estem retransmetent amb delay. Si fem competicions normalment sempre retransmetem amb delay, però això és línia directa, com aquell qui diu, no retransmetant coses fortes ni posicions. I res, ja tenim aquí l'escalfament abans de començar, el típic escalfament així guai que fan. I res, esperem 2 minutets i que comenci tot. Ni 2 minutets ni res, Pireta, perquè aquest partit que comença ja la Pobla contra la Muntanyesa i la primera pilota que serà jugada per aquest Muntanyesa que juga ja directament cap enrere, vol jugar tranquil aquests primers instants de partit, Pireta, i una Muntanyesa que tranquil·lament, que busca ja aquest atac directament, una pilota molt llarga, atenció, perquè primer minut de partit pot arribar a l'ocasió, atenció, perquè va a fotre atenció, i Pireta que serà gol! Gol! Mare meva! Quin gol, Pireta, un gol molt ràpid per part d'aquesta Muntanyesa que pràcticament no em deixava ni explicar aquest inici de partit. Minut 3 de partit, gol de Miguel, s'adalanta aquesta Muntanyesa. Es nota que això és una arrencada forta, en fred, a tope, buscant l'espai i arribant fins a la línia de porteria i no parant, I primer gol de la Muntanyesa que els avancen al marcador. Tot teu, Winters. Sí, Pireta, una Muntanyesa que ha sortit molt ràpid a buscar aquest atac, la primera pilota i la primera que l'ha enxufat ja directament al final d'aquesta xarxa d'una Pobla que no ha pogut fer absolutament res i ara són aquests els que pugen la pilota ja 3 quarts de camp, jugant directament ja per al lateral, buscant aquesta frontal d'àrea. No serà possible perquè la pilota acaba sortint pel costat, però seguirà aquesta Pobla atacant, atenció, perquè pot ser una bona ocasió, pot arribar el xut directament dins de l'àrea, al final no treu ni atenció, perquè es lien aquesta línia de defensors de la Muntanyesa, a veure si al final la poden acabar traient cap a dalt, ràpidament intentaven un altre atac similar al que feien aquest minut 3, atenció, perquè al final la recuperen al mig del camp, al final no acaba en res i Pireta un inici de partit molt ràpid per part de tots, que veure la Muntanyesa un altre cop cap a dalt, puja la pilota, línia de 3 quarts, una passada amb el tacó que no acaba de sortir del tot bé. Pireta 1-0 de moment, minut 12 de partit i una falta que veurem que serà a favor d'aquesta Muntanyesa. Doncs sí, veiem molta pressió de part dels negres i grocs, van vestits a lila i negre, molta pressió tota l'estona i la Pobla ha de fer-se amb la pilota cada 2 per 3, controlar-la una miqueta i passar-la, però van molt agressius, van posant molt el peu la Muntanyesa perquè vol el 2 i vol passar de totes maneres. Sempre hem dit que la Muntanyesa és molt agressiva, fa molta pressió. Imagina't aquest cop de cap que anava a assentar d'alta banda i com la Pobla ha de tornar-la a recuperar i tornar-se a repartir en el camp, a veure si poden desequilibrar una miqueta la Muntanyesa. Tot teu, Winters. Doncs una Muntanyesa que segueix apretant molt aquesta línia de defensors de la Pobla que acabava perdent aquesta pilota. Atenció, perquè pot ser un atac ràpid, al final no la perden, una llàstima, una Pobla que no acaba d'estar còmoda amb la pilota en aquests primers moments de partit. Si és que portem minut 17 ara mateix de partit, queda l'avantatge per aquesta Muntanyesa, un altre cop frontal de l'àrea, dins de l'àrea, pot arribar el segon, arribarà el xut, no, perquè la para aquesta defensa de Muntanyesa, sí, perquè el rebot ha sigut bo, segon gol d'aquesta Muntanyesa que s'adalanta un altre cop, 2-0, minut 20 de partit, Pireta, cuidao perquè aquesta Pobla està tenint certs problemes en aquest inici de partit. Impressionant la Muntanyesa, si la lia forta i davant de la porteria ha fet allà una liada parda embolicant a tots els atacants i a tots els defensors i al final hi ha hagut una pilota tonta que ha sortit d'allò de l'olla, com aquell qui diu de la línia posterior de penalti i doncs passava per allà algú de la Muntanyesa, l'ha agafat i no s'ha pensat, ha tirat a porteria i el porter que no sabia on estaven les coses, no sabia per on tirava, s'ha trobat amb una pilota a les xarxes i clar, amb això no pots fer res si tens liat allò. I atenció que un altre cop estan davant de la porteria de la Pobla, Muntanyesa apretant a lo bèstia. Doncs sí, Pireta, un altre cop aquesta Muntanyesa aquí a la frontal de l'àrea no acabava de definir aquesta tercera ocasió que tenia, però aquest córner, Pireta, que pot ser molt complicat per aquesta defensa de la Pobla que no està tenint uns bons minuts
d'inici de partit, arribarà a la centrada just a la frontal de l'àrea, atenció, perquè arriba a l'àrea petita, serà el porter que surti, no serà bona, un defensor que la treu cap a fora ràpidament, ara serà la Pobla qui té aquest atac, pocs homes d'aquesta Pobla ja arribant al centre del camp, només 5 que buscaven aquest atac i una muntanyesa molt ràpida en defensa que s'arreplegava i no deixava atacar aquesta Pobla i es segueixen liant una mica, veiem que aquesta Pobla no està tenint uns bons primers minuts, no es sent còmode. Molta pressió, Amb el control de la pilota i Pireta, a veure si tenen alguna ocasió, veiem que la busca, segueixen jugant per aquest lateral d'aquest camp, atenció perquè la pilota en profunditat és bona, pot arribar al centre, dins de l'àrea de Pobla, atenció perquè pot arribar al xut, no, al final és la defensa de la muntanyesa qui la treu cap a dalt un altre cop, ja en línia del 50% d'aquest camp, mig del camp, i seguiran pujant, atenció, molt bon revers d'aquest migcampista, seguiran pujant la pilota, Pireta, serà una altra ocasió d'aquesta muntanyesa, una bona pilota, atenció perquè la para, aquest porter de la muntanyesa. Al final, hem perdut la connexió amb Winters, hem perdut tota la connexió, ai. Hem tornat. Hem tornat, ha sigut culpa meva, hem tingut una baixada, ha sigut culpa meva, tinc problemes de connexió i a vegades es deixa anar. Winters, continua. Doncs sí, Pireta, un altre cop la muntanyesa jugant en el centre del camp, seguiran atacant cap a dalt, molt agressiva aquesta atenció perquè ja arriba al fons de l'àrea, pot ser el tercer i la para! Pireta, aquest porter de la Pobla que està sent molt especial per ells en aquest partit, ja van dos que treu, que podien anar dins, i atenció perquè la centrada frontal de l'Ansonoia fora de joc i anirà el pal Pireta. Es salven d'aquest tercer gol la Pobla que serà qui traurà la pilota cap amunt. Pocs integrants d'aquesta Pobla en l'atac que no el podran jugar. I Pireta 2-0 en el marcador, minut 35 de partit. Aquesta Pobla li haurà de posar un Siri a Montserrat, aquest escaire que els hi ha salvat el tercer gol i impressionant també les sortides del porter molt valentes tirant-se endavant i parant aquests atacs directes de la muntanyesa perquè de veritat va molt directe i el problema el té el porter per intentar una miqueta doncs frenar perquè van com desbocadíssims. La Pobla està trobant una miqueta així a la banda de grada de graderia, està trobant una miqueta les formes per arribar perquè justament aquesta banda la muntanyesa no ho està fent gaire bé la defensa i està podent passar, és a dir, al final la profunditat es troba en aquest cantó i atenció Winters que tenim la Pobla aquí al davant. Doncs sí, frontal de l'àrea per la Pobla que al final no acaba de definir, atenció perquè al final potser sí que té una ocasió, pot arribar el xut, no hi ha fora de joc, atenció perquè la treu el porter en aquest cas, el de la muntanyesa, i atenció perquè podia haver arribat una altra ocasió d'aquest mateix equip, però és la Pobla qui la torna a recuperar al final. No acaba de definir del tot bé Pireta, seguirem amb el mateix marcador i arribarem ja pràcticament al final d'aquesta primera part, atenció perquè la passada és dolenta, la Pobla dins de l'àrea, atenció, punt de penal, gol! Gol de la Pobla, just minut 45 d'aquest partit, un gol que pràcticament els fica dins del partit abans d'arribar a la mitja part, Pireta, un gol molt important, sobretot un gol molt psicològic, 2-1 al marcador, 3 minuts de descompte que donava l'àrbit, que arribarà ja al final d'aquest atac de la muntanyesa i arribem ara mateix a la mitja part i és el que et comentava Pireta, un gol totalment psicològic d'estar a 0 a estar a 1, ja podem arribar una mica a entendre com sortirà la Pobla ara que tenen només una diferència d'un gol. Doncs sí, a veure, jo és el que et comentava, la Pobla ha de tirar cap enrere, a veure si em deixa tirar cap enrere l'Steam. Hi havia la banda de... És a dir, el que ha fet la muntanya és anar de cara a barraca, ha anat a lo bèstia, ha anat així en plan a lo bèstia de cara i és que la olla que s'ha liat en el segon gol és que no se l'ha trobat, el porter s'havia avançat i hosti, molt fotut. I més endavant la Pobla ja ha trobat l'estratègia, mira, l'he clavat, l'estratègia d'anar doncs per la banda de tribuna i profundeix, ha tingut 2 o 3 profunditats així bèsties i després més endavant el que hem tingut és tot el que és al mig
Doncs Pireta, disculpa que t'hagi de tallar perquè hem de tornar ja a aquest directe, perquè ja ha començat aquesta segona part. Ara tenim a la Pobla a l'esquerra, la Muntanyesa a la dreta, qui defensarà aquest avantatge en aquest primer partit de vuitens de final d'aquest torneig dels històrics. Atenció, perquè ara és la Pobla qui ataca cap endavant. La porteria és la que està tenint sort en aquest partit. Atenció, perquè és l'enemic, aquesta defensa de la Muntanyesa molt forta, que roba la pilota i la vol pujar cap amunt. Atenció, perquè haurà de canviar d'orientació totalment aquesta pilota, si la vol treure d'aquí. Molts integrants d'aquesta Pobla que estan en el camp contrari al que comentàvem, que havia d'atacar, i ara és la Pobla que ha afrontat l'àrea, dins ja directament, no acabava de definir bé aquestes passades dins a l'àrea, potser masses passades i no buscar alguna ocasió és el que està fent que la Pobla doncs no acabi d'empatar aquest partit, però Pireta, estem veient que la Pobla ha sortit amb moltes ganes en aquesta segona part i que ha sortit totalment a l'atac, saben que han de remuntar i necessiten fer exactament el que estem veient. No sé si t'hi fixes, però tots els triangulets que hi ha a sobre dels personatges, és el cansanci del personatge, i tot el que és la banda ara que tenim a tribuna, estan tots cansats. Era la banda que no li anava abans a la Pobla i ara estan tots cansats, i justament a la banda de contratribuna és la banda que la Pobla podia profunditzar i, com pots veure, torna arriba fins allà. És a dir, està molt fotut, i la Muntanyesa el que està fent és molta pressió a masses persones fent pressió a un atacant, i està deixant uns foradets i uns jugadors allà despejats. La perd al mig, que això ja és dolent, però Déu-n'hi-do, Doncs perd l'ocasió d'aquesta Muntanyesa, un altre cop dins de l'àrea, que la centra a punt de penal, atenció perquè el rebot podia ser bo, anava fora per molt poc, i jugarà ara la Pobla un altre cop cap amunt, jugant cura aquest porter, buscant ja directament pujar metres cap amunt, és el que necessita ara mateix la Pobla, necessita ocasió, necessita buscar el gol en aquests minuts, sobretot si vol acabar guanyant aquest partit ja directament, necessita buscar un gol que arribi pràcticament en els propers 10-15 minuts d'aquest partit, i atenció perquè ara sí, pot ser bona Pireta, 6-7 jugadors d'aquesta Pobla, atenció, no, perquè era fora de joc, una llàstima perquè segurament haurà sigut per molt poc. Deixa'm que ho consulti la repetició, i sí, exactament, justament ha estat fora de joc perquè el davanter ha tornat cap enrere i es va en posició il·legal. Doncs pilota per aquesta Muntanyesa, Pireta que segueix jugant cap a dalt, i un altre cop que la perden la porteria, Pireta que era la bona, ho estem veient perquè ara és la Pobla qui ataca un altre cop cap amunt, moltes ocasions en aquesta porteria de la dreta, intentant jugar en curt des del mig del camp, és complicat, la Pobla pressionant molt fort, pràcticament 10 homes en el camp rival, directament la torna a robar en aquesta línia de mig del camp, pilota cap enrere, volen jugar més tranquil·lament, buscant l'empat aquesta Pobla en minuts 70 de partit, i estem veient, Pireta, com dèiem abans, un partit molt igual. Atenció perquè podia buscar aquesta ocasió individual, no sortia bé, torna a jugar la Pobla cap amunt, Pireta ja, línia al mig del camp, arribant ja a 3/4. Arribant a 3/4 d'aquesta Pobla que seguirà atacant, no es cansarà, atenció perquè pot ser bona, pot canviar d'orientació, no, directament ja afrontat a l'àrea, es pot girar, atenció perquè pot arribar el xut, no hi ha falta, una Muntanyesa que es treu la pilota de sobre, que està patint en aquesta segona part, Pireta. Sí, la Muntanyesa està guanyant punts molt forts, veus, està arribant, fins i tot està provant un contraatac a lo bèstia, la Pobla està arribant, perdoneu-me, estic confonent-me, la Pobla està arribant amb uns contraatacs molt de bèsties, penjant la pilota a dalt, a veure si arriben els atacants encara estan una miqueta frescos, però estan, tant els de la Muntanyesa com els de la Pobla estan cansats al mig i l'atac, i les defenses estan superfresquíssimes, però avintant-ho tot, i ara... Doncs queda allà perquè era ocasió per la Pobla, que no acaba de definir, però és córner a favor d'aquests, buscant l'empat, una pilota que pot anar al punt de penal, atenció perquè va en curt, crec que serà un altre cop córner, no, serà porteria per aquesta Muntanyesa,
que ha de defensar perquè no li queda un altre tal com està jugant aquesta Pobla. Aquesta segona part, minut 80 de partit, Pieta, queda poquet. Una Pobla que segueix atacant, no es cansarà fins a l'últim minut. Atenció, 10 més a Muntanyesa, descompte, la roba atenció. la Muntanyesa, atenció perquè 3 contra 2, serà el xut i la treu Rossi un altre cop. Mare meva, quin portaràs aquí. Està fent... salvant la papereta de la primera part de la Pobla. Molt bèstia. Ara treu amb curt la Muntanyesa. Tira directament cap a... Ui, tu! Atenció perquè error de Brusi que l'acaba traient en la defensa d'aquesta Pobla sobre la línia Pireta. Pilota cantada pràcticament dins d'aquesta xarxa, però al final no ha entrat i és la Pobla qui la treu cap amunt. No serà una ocasió que al final acabarà definint aquesta Pobla, minut 85 de partit. Ara sí, atenció perquè segueix atacant. Una Pobla que no es cansa, ho estem dient tota l'estona. Una segona part que havia de sortir molt fort i és el que ha fet perquè segueix atacant Pireta, no es cansen. Ja són 7-8 jugadors, atenció perquè la Pobla pot arribar a punt de penal. Pilota pel porter. Els dos porters s'estan lluint en aquest partit, Pireta, perquè tranquil·lament podríem anar 5-5, tranquil·lament, si tot hagués entrat. Dos porters que s'estan lluint molt i és la Pobla que està atacant ja dins de l'àrea. Córner i Pireta, pot ser l'última, minut 89 de partida. Atenció perquè la pilota que no llarga està sol. No, punt de penal on no serà possible aquest remat. Atenció perquè va llarga, la para i Pireta 2 minuts que pràcticament passaran molt ràpid. Ara és la Muntanyesa que ataca un altre cop, atenció perquè pot entrar i entra. Gol sobre la botzina Pireta. Minut 2 de descompte, marca i sentència aquesta Muntanyesa. 3-1, marca Marc Navarro i pràcticament ja s'acaba aquest partit, Pireta. 3-1, s'ho emporta aquesta Muntanyesa. Un gol, aquest últim gol ha sigut molt cruel. Ja estava sentenciada la Pobla amb 2 gols contra 1 i aquest gol ha sigut un cop a la taula de part de la Muntanyesa per dir, ei, aquí estem nosaltres i anem a guanyar i aquí no teniu res a fer. I sí, cop a la taula, cop a la taula de part de la Muntanyesa a la Pobla, que passa a la següent part, que jugarà contra el Nàstic demà, ja que demà em sembla que tenim 2 partits o 4, em sembla que es farà tota la semifinal, tots els quarts. Bé, quan jugarà contra el Nàstic i ara esperarem el pròxim partit, que serà Huesca Espanyol, 2 pesos pesants, bueno, 2 pesos pesants. I res, Sí, res més a comentar, és a dir, ja ho estàvem explicant abans, el tema Muntanyesa Pobla, que seria un partit bastant bèstia, que no pararien, que estarien allà donant candela, com aquell qui diu, i Déu-n'hi-do, la xista que han donat. La Pobla s'ha posat molt les piles al segon partit, i a la segona part, i ha donat bastanta canya, és a dir, ha sigut en plan de aquí estic jo, i aquí vinc a defensar els meus colors, i Déu-n'hi-do. El que passa és que no han tingut l'oportunitat, s'ha tret de la màniga, la Muntanyesa s'ha tret de la màniga l'últim gol, la Pobla no ha pogut fer-hi res a minuts de descompte i res, ultra sentenciats. Com a mínim, si la Pobla hagués marcat aquest últim gol i hagués anat pas a la pròrroga, haurien tingut alguna possibilitat, ja que Muntanyesa estava molt cansat, és a dir, jo volia passar allò, a la mitja part volia passar alguna coseta per dir, ei, és a dir, estaven fent uns passes boníssims, estaven regatejant, estaven cansant al mig i la defensa de la Muntanyesa, però no ha pogut ser. A vegades el futbol és bastant cruel. Exactament, Pireta, i si et sembla farem una petita parada mentre configurem l'streaming del següent partit, mentre els equips acaben de configurar les seves alineacions i en 3-4 minuts ens tornem a veure. Vinga, fins ara, nois. Pròxim partit, Huesca Espanyol. Feel better
if she's serious. And I don't even know if she's serious. Oh, you don't even know if she's serious. Let me see. Oh, you feel better now. You feel better now. You feel better now. Let me hear you sing. Oh, you feel better now. You feel better now. You feel better now. Let me hear you sing. You just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep I feel so bad. I should leave and by the time it's done I'll be gone. Doncs ja tornem a ser aquí, Pieta, directament. Anem a fer una alineació ràpida perquè directament ja passarem a aquest partit, aquest segon partit de la jornada. Jugant, a veure si em carga aquí per part del Huesa. Tindrem Ai, que ja comencen. Òscar Sevi, No et Aleix, preocupis. Manu, Monkey, Animal, Barri, Johnny, Tejero i Churrero. Per part de l'Espanyol tenim David, Timac, Miranda, Kilian, Fischer, Jaco, Raven, Alnez, Selvita, Pupen i Galder, que jugaran aquest. Segon partit, Pieta, ja directament anem amb el partit que se'ns tira aquest temps a sobre pràcticament, doncs arribem just per aquest inici i Pieta jugarà aquest Huesa, aquest Sant Andreu, la pilota Sant en Andreu, aquests primers ojo, Sant minuts. Andreu de color groc i Espanyol de color blanc i blau, sobretot, Exactament, atenció, perquè l'Espanyol jugava molt ràpid aquesta pilota que buscava la frontal de l'àrea, al final no serà possible, buscava el pas en profunditat, atenció, perquè pot arribar al punt de penal i va al pal, Pineta, va al pal, la primera ocasió de l'Espanyol que acaba al pal i no es poden adelantar en aquests primers minuts, la veritat una jugada molt bona que acabava que no acaba definint bé, arribant a la xarxa, però l'Espanyol que segueix endins pràcticament en aquesta línia del final de camp, molta gent en aquesta àrea defensant pràcticament tots els jugadors d'aquest Sant Andreu que defensaven aquesta ocasió d'aquests primers minuts, i és que l'Espanyol ha sortit molt fort buscant el gol i ara són ells qui tenen que córrer cap enrere buscant la defensa. Sí, faig una petita declaració.
Espanyol demostrant aquí els galons a tope, És a dir, a tope. Mira, torna. Doncs sí, Pireta en espanyol que es queda dins de l'altre altre cop. I jo et diré una cosa, Pireta, l'autobús que està posant aquest que està posant primers minuts molt és bèstia. descomunal. És molt bèstia. L'Espanyol està aquí reclamant els galons, però d'una forma tan bèstia. Tu m'entens? Els forats fotent-se a dintre, toquen a primer toc, passen ràpid, van cap aquí, regategen dintre a dintre. Tio, és que... És al·lucinant veure aquí un joc super ràpid, molt bèstia, i ara és un xut directe en barrera de l'Espanyol, però és impressionant, és a dir, havíem fet algun espanyol nosaltres, és molt bèstia, la USA ha de posar el bus al mig. Doncs, Pireta, juga en curs l'Espanyol ja directament buscant el lateral d'aquesta àrea, minut 14 de barrera, ja l'Espanyol que segueix atacant, no en parada d'enxó perquè frontal l'àrea buscant alguna ocasió, no serà possible, però és que torna a robar aquest Espanyol la pilota que segueix intentant jugar aquí. Però l'autobús que posava el Sant Andreu no els permet atacar, i és que el respecte d'un gran, el respecte de l'Espanyol que es fa sentir en aquest camp de joc al joc, perquè ara sí, l'Espanyol té una bona, pot arribar al xut i serà penal, correcte. Penal? Però, mare meva, hosti, forçant el penal al minut 17 és molt... Doncs Pireta xuta l'Espanyol i la para! La para el porter d'aquest Sant Andreu que la treia d'ojo perquè la torna a parar també. Segona ocasió consecutiva que salva aquest porter que de moment està salvant el seu equip. Pireta al minut 20 de partit. Molt bé, és que els porters en aquesta primera jornada estan sent decisius. Mare meva, és a dir, aquí també la USA ha de fer... No podem descansar, no podem comentar. La USA també està demostrant aquí els galons i sobretot el seu porter que ha estat imperial aquí. És a dir, si havien de portar un Siri Montserrat a l'escaire de la Pobla, em sembla que la USA haurà de portar un siriaco al porter. Li ha de posar a Santa Rita i a la Moreneta i que sí. Cuidado, l'Espanyol i la torna a treure en l'1 contra 1. Treu una mà decisiva, una mà molt bona, que no permet a l'Espanyol obrir aquest marcador 0-0 de moment. L'Espanyol que segueix atacant, no es cansen, sortien molt forts, el Huesa, un altre cop amb l'autobús enrere, no deixa respirar aquest Espanyol en atac, atenció perquè punt de penal, i un altre cop al pal, Pireta! Segona ocasió que va al pal. Winter, m'estic estirant els cabells, mare meva, quina velocitat. Quina velocitat. 0-0 en el marcador encara. M'estic estirant els cabells, tio, quina velocitat. No para, és que un dia l'altre, que no m'arriba a la vista. Centrada de l'Espanyol, la treu el porter un altre cop d'atenció perquè la pilota que segueix sent jugada dins de l'àrea. Una mica de tranquil·litat, per favor, i és que no, perquè ara és el Sant Andreu i decideix jugar la pilota cap a dalt, ja pràcticament arribant a 3/4 d'aquest camp. Buscaran aquesta centrada d'atenció perquè la volen jugar controlada cap a dins. Una pilota en llarg que no serà bona. Serà pilota per l'Espanyol. Minut 30 de partit, però és que sembla que portem 2 partits i mig jugats ja, Pireta. Sí, molt ben vist de part de la defensa espanyola. Ha sigut, és a dir, han fet aquí el precop de, saps, de Minority Report per saber per on tirava tant defensa com porter i res, han tallat l'atac a sac, és a dir, galons sobre la taula, de part de la USA i de part de l'Espanyol. Impressionant. Continua. Hosti, quina robada, mare meva. Sí, Pireta, doncs frontal de l'àrea d'aquest USA que al final podien tallar aquesta jugada d'atac sense gaires complicacions. Lleida l'avantatge ara mateix per ells, jugant des del fons del camp. La pilota que serà llarga seguirà sent per ells. No, la defensa de l'Espanyol que decideix tallar aquesta jugada de prevenció perquè la pot liar. Són 4-5 integrants d'aquest USA dins de l'àrea, pràcticament es lia i no estic segur. No estic segur, doncs sí, serà córner al final. Sabéis que l'ha forçat que la toqués un de l'Espanyol per almenys tenir l'oportunitat per tenir la pilota a la porteria de l'Espanyol i ara senta a punt de penal, despeja l'Espanyol i tira cap amunt, però bueno, amb tot l'equip de la USA endarrere. És a dir, doncs cuidado, Pireta, perquè un Espanyol que juga una pilota molt ràpida, sabem que són molt bons en aquest contraatac, però és que fixa del USA amb l'autobús un altre cop, pràcticament ja la meitat o quasi 3/4 dels seus jugadors que ja estaven a l'àrea. Molt ben jugat, molt ben distribuït aquests jugadors que baixaven ràpidament cap a aquesta àrea defensiva, defensant el seu equip pràcticament dins de l'àrea. Molts diran
que no és una manera de jugar a futbol, però és que és futbol defensiu, Pireta, i és que segueix atacant quin regateig! aquest Huesa. Atenció, perquè pot anar, Bruno, atenció, perquè pot arribar el remat, no serà bo, ara serà un altre cop l'Espanyol, i és que no parem, Pireta, no parem en aquest segon partit, és que això només ho podem veure en el torneig dels històrics, i una altra pilota que arribarà llarga, Pireta, i pràcticament arriben ja a la mitja part, i és el que et dic, tantes ocasions que sembla que hem jugat ja 2 partits i mig. Molt ràpid, joc molt ràpid. Bueno, no vull saber les visites que deuen haver fet al traumatòleg de mans aquests jugadors, perquè deuen tenir els dits grossos destrossats de les passades que foten. Mare meva, mira l'Espanyol, que ja estan tant per la banda. Doncs l'última Pireta que serà per l'Espanyol, un centre-xut que no sortia bé, 2 minuts de descompte, Pireta, i ja pràcticament arribarem al final d'aquesta primera part. Serà l'última per al Sant Andreu, la roba l'Espanyol, s'acabarà aquesta primera part. No et vull dir res, és a dir, com deuen tenir aquests jugadors, ja deuen tenir callo, el dit gros i els dits índexs de fer les passades i tots és a dir, totes les filigranes que fan, és un partit molt ràpid. Sí, jo no sé tu, però jo no ho puc seguir. És a dir, a més que m'estic estirant dels cabells perquè són ocasions una darrere l'altra. Tant el Huesa posant el bus de l'Espanyol anant, és a dir, però és que l'Espanyol si té la pilota al davant i veu que té el bus, de pressa i corrents hi ha jugadors als cantons que reben la pilota. I la Huesa, a la mínima que l'Espanyol fa un forat, allà estan 2 jugadors que tenen la pilota i avancen a destajo, és a dir, és molt ràpid aquest. No sé com acabarà, perquè galons sobre la taula, aquí. Aquest partit costarà. Crec que tindrem fins i tot una pròrroga, mira el que et dic. Doncs Pireta, 0-0, pot passar qualsevol cosa en aquesta segona part, i és l'Espanyol qui té la primera ocasió, que busca una pilota en llarg, que pot ser bona perquè té molts atacants ja en aquesta àrea del Huesa. I com ja estem veient, molts defensors també dins de l'àrea directament. Serà una pilota que anirà llarga, atenció, perquè va a punt de penal, pot arribar el rebat, no. Ara la jugarem tranquil·lament un altre cop, directament cap a l'àrea, buscant el centre, atenció, perquè pot ser bo, i la defensa que l'acaba traient Pireta. Tornem a veure un Espanyol que surt atacant molt fort, i ara sí decideix jugar una mica cap enrere, però només una mica, perquè tornen a l'atac ja directament, mateix costat de l'àrea, atenció, perquè dins de l'àrea jugava molt bé la defensa, tallava aquesta jugada i serà pilota del Huesa. Sí, a veure, ara mateix canvi de posicions, encara no s'ha vist el joc ràpid i bèstia, i els jugadors cal recordar que es cansen, i podrà ser molt electrònica el cosa, però si almenys... Bueno, no sé si t'hi has fixat, o és l'àrbit, l'àrbit va igual que la Huesa. Hòstia, l'estic confonent. Pensava que s'havia desconnectat un jugador, mira el que et dic. Però els jugadors es gasten, i ara mateix veig que així com que s'ha desmuntat una miqueta l'estratègia dels 2 equips, i estan fent una miqueta de parada i repensar-s'ho, encara que vagin ràpid, perquè això és FIFA, no és futbol físic normal i corrent, estan fent parades per veure com entrar, perquè s'han pres una miqueta o han canviat algunes posicions. No sé com ho veus tu, de retransmetre així de carretilla, però ho estic veient una miqueta diferent. Ara es veu una fora de joc de part de l'Espanyol, Huesa intentarà posar-la al llarg, sí, veus, amb llarg, tirant cap enrere, i a veure com continua. Winters, tot teu. Doncs Pireta, una segona part que sortia bastant més lenta del que hem vist en aquesta primera part, no obstant. Un Espanyol que segueix optant per aquesta ofensiva pràcticament constant, perquè fins que agafen la pilota ja la busquen cap a dalt, ja Pireta, són 4, 5, 6 integrants de l'Espanyol, però aquest Huesa que es tira cap a baix molt ràpidament, 30 metres, Pireta pot anar a porteria. Aquesta pilota serà minut 59 de pretensió, perquè pot anar a porteria, no juga en curt, atenció, perquè juga d'ensellada que no surt bé frontal de l'àrea, i la pilota que serà refusada per aquest Huesa, que seguirà defensant aquesta ofensiva de l'Espanyol. Sí, Huesa continua posant, no ha posat un bus ara, l'únic que ha cobert molt bé les posicions, i l'Espanyol sempre està jugant amb 3 o 4 jugadors molt a fora, és a dir, no està fent tota la pressió que hauria d'estar fent,
no està fent la pressió que estava fent abans, vale? Ara està deixant una miqueta de marge, perquè veu que si fa molta pressió no li serveix, no arriba, perquè USA sap col·locar molt bé el bus. I ara USA s'ha obert amb defensa i mira, i aconsegueix arribar, Doncs Pireta, ocasió pel USA que al final no acabava definint. És complicat definir contra aquest espanyol, ja ens ho ha demostrat en diverses ocasions, i és que és difícil rebassar aquesta línia de defensors que tenen, i ara cap amunt també una línia d'atacants que són molt bons, ja ens ho han demostrat en aquesta primera part, que són incansables, atacant molt dur, molt fort, i segueixen atacant també en aquesta segona part. Veurem que arriba la pilota a la del Pireta perquè pot ser gol, atenció perquè la treuen, i la tercera ja no. Gol de l'Espanyol, que s'adelanta per 1-0 en aquest partit. Veiem fins i tot el porter aquí al mig del camp, i Pireta, un espanyol que obre aquesta llauna. Minut 68 de partit, 1-0 per l'Espanyol. Mare meva, ha sigut una carambola, també s'ha de dir, però la presència i estar atents també ajuda bastant. Bueno, doncs res, que el pobre... Ui, tacos a la cara d'un jugador de l'USA a un de l'Espanyol. No, és a dir, és el fet aquest d'insistir, d'atacar tan fort que al final descol·loques a la defensa de l'USA. Però també et dic una cosa, és a dir, també al porter se li ha escapat a les mans. Algú de culpa té. Ser una miqueta de mans de mantega, jo he sigut porter i quan ets mans de mantega t'acribillen, perquè és una pilota que perds, una pilota que has d'anar a rescatar tu. Pireta, 33 metres, és viable. És viable que arribi aquest xut directament, atenció, perquè anava fluixet, anava a porteria. Fàcil per aquest porter de l'Espanyol que jugava ja en llarg directament, molt ràpid. Una altra pilota que acabarà en mans d'aquest USA, que seguirà atacant, atenció, perquè pilota en llarg que arribarà en aquest lateral d'àrea, pràcticament al córner. Mig sombrerito que li fa aquest defensor de l'Espanyol, i serà porteria al final, la veritat, bastant rigorosa. Sí. Bueno, també l'ha sabut jugar bé, la defensa de l'Espanyol, però, hosti, abans aquella falta directa era massa. És a dir, si la USA hagués jugat amb curt, com ha fet l'Espanyol, amb tirar 2 o 3 faltes, ho aconsegueix. Però no sé, és a dir, tenen una petita inseguretat. Mira, és a dir, la inseguretat de la USA és perdre alguna pilota i complicar-se la vida. És a dir, fins i tot tiren cap enrere al porter perquè reparteixi i tiri cap a mig camp. Mig camp està més segur de part de la USA, però la defensa està, no sé, com espantada, i l'atac també està espantat. El centre està fent una feina brutal de pressió i està repartint molt bé. A mi em recorda les èpoques de Xavi i Iniesta, que asseguraven molt bé la pressió i sempre robant pilotes, però l'Espanyol està fent més bona feina per les altres bandes, i això es nota amb el marcador, amb un 1-0. Doncs Piet aquí demostra el respecte que li tenen aquests equips a un dels grans, un espanyol que ara mateix guanya per la mínima, minut 81 de partit, i ara els veiem bastant més calmats. No obstant, tornaran a jugar en aquesta pilota cap a dalt, de porter a porter. Mira, un porter que s'atreveix a treure aquesta pilota, controlada cap a dalt ja directament. Línia de 3 quarts. Està dalt, USA està, però a tope de dalt. Continua, perdona. No li queda una altra Pireta, no li queda una altra, perquè perden per la mínima, quedant pràcticament 5 minuts més el descompte d'aquest segon partit de la jornada d'avui. Atenció, perquè pot anar cap a l'àrea, atenció, perquè el porter de l'Espanyol que es passava de llarg, una pilota que aconsegueix treure aquests grocs, aquest USA, atenció, perquè la seguirà jugant molt a prop de l'àrea, atenció, perquè pot ser falta, i així serà. No, al final no serà falta, una llei de l'avantatge al final no s'acaba convertint en aquesta falta. L'Espanyol que treu la pilota cap a dalt, atenció, perquè la intenten tallar amb una segada, no serà possible, i un USA que treu la pilota cap amunt un altre cop, possiblement en una de les seves últimes ocasions en aquest partit. Atenció, perquè pot ser bona Pireta, pot arribar el xut, va fora, no! No ha arribat a una ocasió molt bona del USA, possiblement la millor que havia tingut durant tot el partit. L'envia molt lluny d'aquesta porteria, serà pilota per l'Espanyol, i ja pràcticament s'emportaran aquest partit, no obstant estic guanyant per la mínima. Bueno, doncs a veure, alguna oportunitat té la USA, perquè l'Espanyol ha fet algunes pífies. És a dir, les pífies que ha fet el porter en plan de sortir tot això, Déu d'inoret, no pots fer-ho amb un gol a 0.
No pots fer-ho, no pots fer-ho, no pots fer-ho. Doncs Pireta, quedant un minut de s'ha quedat mirant partit, papallones. l'Espanyol atacant en 3 quarts de camp d'aquest Huesa, pràcticament podem donar aquesta victòria a l'Espanyol, es compleixen aquests 3 minuts i Pireta s'acabarà aquí, s'acabarà correcte i s'acaba l'Espanyol que guanya per la mínima en un partit que ha sigut molt ràpid, pràcticament en tots els minuts, un Espanyol que guanyava després d'una pilota que queia que no, que xutaven 3 vegades i acabava entrant, un Espanyol que marcava en el minut 68 i al final acaba convertint aquest únic gol en un gol que li donava el pas a aquest quarts de final Pireta, i a veure si podem tornar a veure aquesta jugada fixa que parava el porter, parava una segona, però la tercera ja directament anava dins. Anem a tornar a veure la fixa, Pireta. Sí, és a dir, jo crec que ha sigut injust. Aquí ha començat, s'ha desmembrat una miqueta el que ha sigut la defensa. Ai, no. Aquí. És a dir, tens aquí uns quants defenses que baixen, però... És a dir, 5, a veure, 1, 2, 3, 4, 5, un que entrava contra 4, no? És a dir, tenies al final 6. Llavors, de cop i volta veus aquí una miqueta de batibull, una entrada en profunditat molt bèstia, arribava, aquest jugador de West Ham no arribava, i no, ha sigut una pota, això ha sigut una pota providencial, és a dir, segada, tocar-la, i aquesta poteta que l'ha tocat, aquí el que et deia dels mans mantegues, se t'escapa la pilota, la intentes despejar, no ha arribat ningú de la Huesa, ha rematat ràpid un de l'Espanyol, ha sigut pal, és que ha sigut pal al lateral de la porteria. No sé si, crec que li donava entre el peu i es liava la pilota, no sé, alguna cosa estranya. Ha sigut, sí, ai, merda. T'ho juro que el dia que... Sí, mira, ha donat la treu amb el peu, però això ha sigut inquisidor, i al final aquesta pilota que acaba entrant a la xarxa del Huesa i que li donava la victòria a aquest Espanyol en aquest partit, Pireta. I fins aquí a aquest partit, no un partit que per la mínima se l'emporta l'Espanyol, sí. però tranquil·lament se'l podia haver emportat també el Huesa en alguna de les ocasions que tenien, sobretot en aquest final de partit. Hi ha hagut algun moment que també, mira, les pífies del porter de l'Espanyol han sigut, és que ha sortit a caçar papallones, ha sigut en plan de, bueno, a veure, potser és la perspectiva, però, hosti, tio, no feia això amb un 1-0. No el trobaré. Em sembla que ha sigut per aquí, que ha sigut anar a caçar papallones i dic, tio, que vas a pròrroga. Mira, aquesta ha sigut que l'ha perdut, que era boníssima, però ja la veia dintre, de l'àrea de l'Espanyol, i aquí un altre cop l'Espanyol que puja, un altre cop i han fet segada, Salvita que s'ho ha fet tot, mare meva. I això de Manuco que l'ha tret cap allà, perquè hosti, es veia fotuda. Em sembla que ha sigut aquí. Sí, mira, sí, el Benlicates, no, aquesta ha sigut, ui. Aquí és m'ha fet on molt tenia mal, el gol el Sant Andreu, que al final no podien convertir, la veritat, una jugada possiblement la millor que ha tocat tot el partit. Sí, Benlicates, Monkey, que passava i... Vale, veus? És a dir, li ha passat a l'espai cap aquí, li podia haver passat per aquí, li ha fet una passada bona, però no al lloc on tocava. Li ha fet una passada a l'espai, anava amb sprint i no pots controlar la pilota, és impossible, i aquest no el pot rematar, no li dones temps. Aquesta m'ha fet mal a mi, Però bueno... No obstant, podem dir que segurament el MVP d'aquest partit, sense gran dubte, Alex Thunder, porter d'aquest Huesa, que treia unes mans estratosfèriques, sobretot en l'inici de partit, i que pràcticament li donava mig partit al seu equip, Pireta. Sí. Però llàstima perquè no s'han pogut emportar aquest partit i, per tant, no poden avançar en aquest torneig dels històrics que, Pireta, seguirem veient en la següent jornada ja directament a quarts de final. No, vuitens? Sí, quarts, perdoneu. Poso els brackets.
Ara veurem l'Espanyol que farà contra el Calafell i la Muntanyesa que jugarà contra el Nàstic. Hem de recol·locar aquest bràquet, però de moment ja tenim els 2 primers partits, doncs, dats i beneïts. Doncs sí, Pireta, un Calafell que acabarà jugant contra l'Espanyol, Terrassa Lleida, Nàstic Muntanyesa, que al final s'han pogut doncs refer, no?, de l'última derrota que tenien contra la Pobla i tornar-li el que els hi feien en el Copa Catalunya, i després tindrem un Mataró Europa, un Mataró que s'estrena pràcticament en una de les seves primeres competicions a nivell català. Sí, sí. Crec que el Calafell també s'està estrenant, crec, però no te'n fiïs de la meva memòria. I sobretot demà Muntanyesa Nàstic serà molt bèstia, és a dir, retransmetrem per nassos Mataró Europa per l'estrena del Mataró, i el Nàstic Muntanyesa, si el poguéssim fer, no sé si el tenim en per horaris, això depèn... Bé, depèn dels horaris, ara mateix no... Tota la informació la tindreu, com sempre, sí, en el Twitter de Futbol Digital Català. Gràcies i per que salvar-me. si voleu saber tots els horaris de totes les jornades, allà ho podreu buscar. Doncs això mateix. Doncs, nois, anem plegant perquè ens n'anem, i a la compte de Futbol Digital Català tindreu demà els 2 partits. Què es faran? A veure... Val, no, jo no tinc, però es faran a les mateixes hores, és a dir, a les 22:30 i a les 23. Es faran els 2 pròxims partits i estigueu atents a Futbol Digital Català a Twitter per saber quins són els pròxims. I res més per part meva, molt agraït de la primera jornada, molt rebentat de coll, no sé, Winter, com estàs? Jo ja m'he begut 4 o 5 gots d'aigua, estic fet caldo. I res, agrair-vos tots els que us hi heu passat per aquí, doneu like al vídeo de YouTube, això és un mal vici de youtuber. No, seguiu a Futbol Digital a Twitter i visiteu la seva pàgina, i res més a afegir. Winters? Doncs fins aquí la jornada d'avui del torneig dels històrics, i ens veurem en la següent jornada. Fins una altra. Doncs vinga, fins una altra. When the wind picks up and the rain pours down, while I'm lost at sea and I can't be found, if you shine a light through the foggy skies, when I know it's you, I'll come back to life. I feel a storm coming. Will you cover me? I hope you won't leave me on my own. When the water's rising, I'm slipping underneath. I'll reach out a hand. Will you pull me onto land? Will you pull me onto land? I just can't let you go.
Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.